La Conselleria de Salut ha notificat avui 515 casos més de Covid-19 que divendres passat. Això significa una mitjana de 171 casos diagnosticats més per dia. Així que avui el nombre de positius detectats a Balears és molt a prop dels 8.300 des de l'inici de la pandèmia. Una xifra ja molt superior a la dels curats obeis. Ara mateix s'han curat 5.000 persones. A més, segons les darreres dades, s'ha notificat una nova mort i ja s'incrementa 239 el nombre de funcions. Avui, 31 d'agost, hi ha quasi 3.000 contagiats.